Molt bona tarda, benvinguts a aquest cinquè diàleg que farem en família. Ens acompanya en Xavier Capdevila, que va ser el primer director de Quarts de Nou, i en Xavier Balló, director de TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona. Ens havia d'acompanyar també la Cristina Muñoz, que és la cap de documentals de Televisió de Catalunya, però s'ha lesionat aquesta tarda, s'ha fet mal al peu, ha hagut d'anar a urgències i ha excusat doncs, la seva assistència. Hem vist moltes imatges, estem parlant en aquest debat, en aquest diàleg de Castells i televisió, i més concretament de Castells i l'audiència. Quin tipus d'audiència? Abans, quan parlàvem tots tres, per enfocar aquest diàleg, fem una mica d'història, tirem una mica enrere abans de parlar del futur. I la pregunta és bastant òbvia. El boom dels castells, la gran popularitat dels castells, coincideix quan la televisió decideix apostar-hi, com deia el Xavier Balló, que és abans l'ou o la gallina? Xavier. No, jo tinc dubtes de si és abans l'ou o la gallina en aquest cas, no? D'entrada, si repassem bé la història, no és cert que hem començat a parlar de castells a les televisions en aquesta passada dècada. Aquí hi ha un treball de televisions locals de fa molts més anys que s'han fet molts productes de castells, i no parlo només de retransmissions, aquests dies ho estem veient, no? Va molt més enllà d'això. I jo crec que hi ha una coincidència, això fa que d'alguna forma la cosa exploti de la manera que va explotar en aquesta passada dècada. És a dir, hi ha tot un seguit de colles que creixen en resultats d'una forma molt, molt bèstia, si se me permet l'expressió, i aleshores, paral·lelament, no aquelles televisions que sempre havien fet cas, sinó aquelles altres televisions que no en feien gaire cas, diuen, epa, això pot tindre algun interès més enllà dels, si em permeteu també l'expressió, els quatre friquis que els agrada això. I a partir d'aquí jo crec que, bueno, estem en uns quants anys en què els dos anem creixent paral·lelament. És a dir, hi ha uns resultats que van creixent, que van creixent, que van creixent, i a més, jo crec que aquí sí que aleshores tinc molt clar quin és l'ou de la gallina, paral·lelament, tot un seguit de televisions que cada dia van incrementant els seus recursos per tal que allò tingui doncs, una major visualització. No? I en aquest sentit, aquí sí que potser podríem definir aquesta pregunta que has fet tu d'una manera molt més clara, però al principi jo crec que és una cosa bastant paral·lela, eh? Bastant, no ho sé. Xavier, l'ou o la gallina, quin és el paper de Quarts de Nou en tota aquesta explosió? Aviam, em sembla que amb les teles passa una mica el que ja té un precedent, que són les ràdios. No? Quines són les ràdios que s'interessen pels castells? Les ràdios dels pobles, on hi ha una colla castellera, on hi ha una afició, i a partir d'aquí la ràdio, que és molt més fàcil, que de fer més fàcil, més barata, que la tele, doncs comencen a fer-se programes de ràdio, transmissions de ràdio, quan la ràdio fa un paper important en el conjunt del món casteller, quan la ràdio aconsegueix fer un programa setmanal de castells a la Ràdio Nacional de Catalunya. És a dir, no pel poble on hi ha una colla castellera, sinó pel conjunt del país. Amb la tele passa una mica el mateix. Abans comentàvem, bueno, hi ha una història prèvia al Quarts de Nou, però jo em sembla que hi ha un abans i un després del Quarts de Nou. La història prèvia al Quarts de Nou són transmissions anecdòtiques. Primer, a Televisió Espanyola, hi ha una transmissió d'un Sant Fèlix l'any 85, a Televisió Espanyola, que és purament perquè l'equip de gent que feia un programa d'estiu, diu el 30 d'agost, un programa d'estiu, de festes, de un programa d'aquells una mica de la comarca no es visita. El 30 d'agost no el podem fer.
a Vilafranca. Per què? Perquè hi ha castells i perquè hi ha una cosa que no ho hem ensenyat mai d'altre. Hi ha també aquells anys, això era 1985, hi ha també una mercè en què, a més de la cavalcada de castell, de gegants, de... I per què no donem els castells? Ui, és que els castells són... Doncs, bueno, posem algú al costat del presentador que feia tot allò que comenti els castells de la Mercè. I no sé, em sembla que com el Sant Fèlix no es va donar tota la diada, el Sant Fèlix es va donar mitja hora, doncs a la Mercè potser es va donar una hora, no? Doncs, aviam, la importància de la tele en la popularització dels castells en el conjunt del país és a partir de que la televisió nacional del país fa un pas més endavant d'aquells passos absolutament aplaudibles de les televisions locals que ja havien fet, no? Programes de tertúlies, programes de debat, programes de transmissions de les pròpies... això, no? Llavors, el quarts de nou, jo crec que és... Hi ha uns precedents de l'Agustí Forner, que es deia Dos de nou, que era un nom que no agradava a totes les colles, perquè Dos de nou és el nom d'un castell que en alguns altres llocs es diu Torre de Nou, i nosaltres, recollint una mica aquella herència, li vam posar quarts de nou, que ja és un lloc de una posició de castells, és una posició que va més enllà dels terços, de castells grans, etc, etc. Bé, què passa? El programa de l'Agustí Forner, un programa que sortia una setmana sí, una setmana no, una transmissió, i nosaltres aconseguim que la tele de Catalunya es comprometi a fer un programa setmanal d'actualitat castellera que encara dura. Si suprimim els anys aquests de pandèmia que encara no han existit, encara dura. I encara dura en formats diferents i dels quals en podem parlar. No? Ara, jo penso que al costat hi ha una altra història important, que és que l'àmbit local de les televisions que ja havien fet programes, ja havien fet transmissions i tal i qual, ajuntat i agrupat en el paraigües de la xarxa de televisions locals, fa un paper importantíssim en els últims anys. Tan important que aquí, primera cosa negativa, jo crec que Televisió de Catalunya es treu una mica els castells de sobre, perquè això ja ens ho fan aquells de la xarxa. Val? I en els últims anys ja ens ho fan, i ens ho fan molt bé. Però en els últims anys, Televisió de Catalunya, en quant a aquesta continuïtat del programa ex quarts de nou, doncs la passa a la xarxa. Xavier, s'entendria televisions pavelló, televisions com TAC12 sense castells en aquests moments? Nosaltres no. Quan TAC12 pensem que és una televisió molt jove, té 12 anys només. I nosaltres quan vam començar el projecte ja vam començar aquest projecte pensant que aquest seria un dels nostres pals de paller i altres coses, perquè és una televisió que neix per donar servei al Camp de Tarragona, és una televisió pública en la que participen a partir d'un consorci diversos ajuntaments, i entre ells hi ha l'Ajuntament de Valls i l'Ajuntament de Tarragona, i per tant se donaven totes les condicions perquè nosaltres apostéssim fort per això. Però a més jo també crec que els professionals que vam iniciar això i els professionals que s'han anat afegint, a més, són professionals, ara suposo que pecaré de falsa modèstia, però són els millors professionals que hi ha en aquests moments per parlar de castells, i per tant, en aquest sentit, és que clar, es dona absolutament tot. I es dona també una altra cosa, que és la que he dit jo abans. Quan neix TAC12 comença tot això que estem parlant ara. O sigui, és una altra coincidència, en què es comencen a fer coses molt més bèsties, en què la televisió, que també té una explicació que encara no hem donat aquí, comença a dedicar més recursos perquè segurament això que estem dient estan passant coses, però també perquè agafa, i és una altra coincidència, en uns moments en què certa tecnologia s'abarateix i tu pots plantejar les retransmissions que hem estat plantejant en aquests últims, òbviament si deixem els dos últims anys enrere, no les haguéssim pogut plantejar fa 15 anys. És a dir, la tecnologia no tenia el preu que té ara. I en aquest sentit, doncs, el que dèiem abans, jo crec que bueno, ha coincidit tot una mica. No? Quin és el públic de
dels castells de la televisió, un públic especialitzat o un públic generalista? Si parla el director de Quarts de Nou, dirà que sempre TV3 ha volgut anar molt més enllà. Jo crec que la gran... I no només agafar... El gran debat és com equilibrem els públics per una transmissió, una difusió, una, per parlar de castells de televisió, com fem l'equilibri entre el públic especialitzat, és a dir, el públic que coneix l'activitat, i un públic més ampli que s'hi pot aficionar a partir de la difusió televisiva. Aquest equilibri és complicat. A mi no m'obsessiona aquest equilibri, eh? Ja t'ho dic ara. Aquest sempre obsessionat... Sí, no, però jo crec que la teva perspectiva... A la Televisió Nacional de Catalunya, a nosaltres no ens obsessionem mai. No, la teva perspectiva, que és molt, molt honorosa i molt lícita, és la perspectiva d'una televisió local, o cuidado, un conjunt de televisions locals, l'importància de que cadascuna donarà el tema serà en funció de l'afició que hi hagi a l'entorn del tema en el seu àmbit. Per tant, jo penso que això és molt... No, qui et corregeixo, perdona, Julià. Sí. Nosaltres les retransmissions n'hem estat fent sempre, normalment amb la xarxa, menys un any, que tothom sabem, que vam fer amb uns senyors que es deien Som. No? Sí. Sempre n'hem fet. Però sempre l'hem plantejat com un producte nacional. Sí, però un producte nacional que les televisions que més interès hi tenen són aquelles televisions que ja tenen un públic a l'entorn d'això. I al tanto, que no estem parlant de llenguatges molt diferents, però jo crec que una de les coses, també hem fet coses malament, tots plegats, hem fet coses malament. Jo crec que una de les coses que es va fer malament a la xarxa de televisions locals, no fa masses anys, és que quan hi havia un programa d'èxit ben fet, com era Dosos Amunt, que es feia des de TAC12, i que era un programa amb aquesta vocació de ser un programa per gent entesa, però no lo suficientment friqui com perquè algú que no s'hi aproxima doncs no l'entengués de res. Es va proposar fer mantenir aquest programa des de TAC12 i fer-ne un altre des de la televisió de Girona per gent del nord que no en sap tant. Francament, aquell programa no va tenir gaire recorregut i a mi em semblava un desastre de programa, perquè era una mica allò jugar a la peculiaritat regional d'aquells del sud, fent una mica de tonteria, jo això no ho acabo d'entendre, explica-m'ho bé, el llenguatge, etc etc. No és això. Jo insisteixo, és trobar l'equilibri. I al tant, jo penso que TAC12, com a pionera de les, o líder de les televisions locals que s'han pres molt seriosament els castells, ho està fent molt bé. Ho està fent molt bé, però jo insisteixo, és un llenguatge per... un llenguatge que entengui i que no se senti ofès a l'aficionat casteller, però un llenguatge que va més enllà. Les transmissions del Carles, ara que no hi és, són absolutament pedagògiques. Absolutament tan pedagògiques que jo a vegades que defenso això, anar a buscar allò que se'n diu ara ampliar la base, doncs jo a vegades li dic a el Carles, no cal que expliquis tant que el 4 amb l'agulla, encara no, que després... Ja ho hem explicat moltes vegades, ja ho sap tothom. Doncs no, ell insisteix. I ell insisteix amb aquest afany pedagògic que jo crec que és per fer entendre més a un públic més ampli el que estem ensenyant i el que estem explicant. Sí, però perdoneu, l'exemple de Red Bull, on, que n'hem parlat abans, on hi ha una inversió en tecnologia i en realització molt potent i permet trencar aquesta frontera, doncs aquí una manera d'ampliar la base doncs també és aquesta millora que hem vist any rere any de les transmissions. Sí. Realment és molt espectacular, per més fred que siguis o per menys idea que tinguis de castells, t'atrapen aquestes imatges. Sí, però això passa només amb uns quants esdeveniments. També hem de ser conscients. Jo abans estava escoltant el Guillem, que estava sentat en aquesta mateixa cadira, i comparteixo absolutament el que ha dit ell. Això de Red Bull és una gota en un oceà. I el fet de que puguem cridar l'atenció a la gent que no és aficionada o a la gent que no té cap interès
per aquesta activitat, només ho farem amb unes quantes gotes com aquestes, és a dir, amb un concurs, amb un Sant Fèlix espectacular, amb una Santa Úrsula espectacular, i gairebé para de comptar. La resta, hi ha un sostre, jo crec que això hem de ser conscients. Existeix un sostre. El de Red Bull, no sé si alguna vegada repetirà, de fet, dubto que Red Bull torni a plantejar, o potser sí, però és molt difícil que torni a plantejar, perquè aquest tipus de grans plataformes van tastant, no? I llavors segurament aquest mateix equip que va estar aquí després s'anava, no sé si posava la gent per al Rio de Janeiro, no? Pues potser són els que després s'anaven a Rio de Janeiro a fer els carnavals, no? Jo crec que hem de ser conscients que hi ha un sostre. I per això a nosaltres no ens obsessiona en absolut buscar aquest equilibri. No, nosaltres fem productes per la gent que els agrada això. De la mateixa manera que segurament que la gent que planteja productes de futbol fa productes per la gent que li agrada el futbol. Sí, però jo crec que sí que hem de ser molt conscients del sostre i de que estem fent un tema sectorial que té un públic i que el podem ampliar, aquest públic, com de fet s'ha ampliat. No és el mateix públic el de l'any 85 que el de l'any 2022. No és el mateix públic. Per tant, l'hem ampliat. Jo crec que els mitjans de comunicació en general i la tele en particular ha contribuït i molt a aquesta ampliació del públic. No només el públic, hem ampliat els primeres línies, els protagonistes, els executors de l'activitat. Que a Banyoles hi hagi una colla castellera o a Lleida, a l'any 85, probablement ningú s'ho plantejava com una cosa possible perquè no hi havia ningú que tingués interès. Ningú vol dir ningú, probablement zero, que tingués interès per aquesta activitat. No? Llavors, per tant, sí, ja és una activitat sectorial i que té un públic sectorial. Però jo crec que en aquest moment és una activitat d'interès general del país i si fem comparances amb els esports, perquè jo crec que les hem de fer tant si ens agraden més els castells esportivitzats com si no. Hem de fer comparances quan parlem de mitjans de comunicació. No ho comparem amb el futbol, comparem-ho amb el bàsquet. Al bàsquet no hi ha transmissions ni de finals de Lliga al primer canal de TV3. O comparem-ho amb el handball o amb el hoquei o amb qualsevol d'aquests esports reconeguts com a esports importants en el país, perquè hi ha equips bons i es juga en lligues importants. Val? El bàsquet sí, té una presència secundària als telenotícies, però i ara el futbol femení i una mica el bàsquet femení, perquè ja era hora, eh? Però l'hoquei i el handball, l'hoquei Herba, per exemple, ja que estem a Terrassa, quan heu vist una transmissió a TV3 d'hoquei Herba anunciada? No és que l'heu mirat, anunciada. Jo no l'he vist mai. Ara hi ha un canal... Tres. Sí? No, jo no sé quanta gent mobilitza l'hoquei Herba, però sí que sé, per exemple, quanta gent pot mobilitzar l'hoquei Herba i l'hoquei Petits a Catalunya junts. I bastanta, eh? Per tant, probablement els castells em mobilitza més que l'hoquei Herba i l'hoquei Patins junts. Per tant, jo crec que és un tema d'interès nacional que els mitjans televisius, en aquest cas nacionals, li han de donar més importància de la que té. Per tant, el públic el fa créixer la tele, però sent conscients d'aquestes limitacions. Per això, amb el tema drets, que és un tema que en podem parlar, a mi des del primer dia m'han semblat absolutament absurdes que per un perro que maté, Red Bull, per exemple, excepcional, la gent es pensi que començaran a rajar milions de dòlars perquè... i aviam com ens els repartim. No, no, no. En aquest sentit, i per ampliar aquesta base que deies tu, les televisions han de demanar als castells un canvi de format? Han de demanar als castells un canvi de format de les diades? Jo no entraria en aquest tema. No, és a dir, les televisions han influït en moltes expressions, sí, tant culturals com esportives, per
que s'adaptessin als usos i costums de la televisió. Però han estat sempre petits detalls. Hi ha hagut algú que ha tingut la tentació de fer aquestes coses, i bastant recentment, però crec que no se'n va sortir. Estem tocant la columna vertebral d'una activitat que porta de molts anys i moltes dècades funcionant. Home, tu el que pots acabar pactant és dir canvia'm mitja hora amunt o mitja hora avall perquè me va més bé per la meva programació o perquè enganxarem uns quants més al sofà en aquestes hores, però a partir d'aquí que canviar els formats ja ho trobo excessiu. Me diràs, el futbol ha canviat? Sí, però a veure, segueixen sent 11 i 11, hi ha una pilota en joc i les parts són 45 i 45. Que tampoc l'haguem canviat tant. No, jo crec que no és la tele només, jo crec que és també aquesta afició més nombrosa que la de fa uns quants anys. Els problemes, diguem, de format que té una actuació castellera, els temps morts, les repeticions, que és bàsicament això, no s'aguanta amb un format televisiu. Però és que tampoc s'aguanta la plaça. Per què s'aguanta la plaça? Perquè la plaça xerres amb un, vas a fer la cerveseta, vas a donar un tom i tornes, i davant de la televisió no, canvies de canal, perquè fa massa estona que no passa res. Per tant, jo crec que aquesta millora del format no la marca la televisió. En tot cas, la televisió és un element més de pressió, però jo crec que la marca l'afició. Sí, no, el que passa que has tocat un aspecte que sí, que aquest no havia caigut jo, que sí que és un aspecte que s'ha debatut molt en aquests últims anys, no? És els temps morts entre un castell o no, depèn del format de Diada Castellera, que ja sabem que en algunes places el tenen molt concret, d'altres més obert. A veure, sempre des de la televisió ho hem demanat, és a dir, que aquestes morts se reduïssin al màxim possible, perquè això sí que va en detriment de l'atenció de la gent que està des de casa. Tant de bo algun dia arribéssim a un acord entre totes les grans places, aquelles que provoquen retransmissions, i hi hagués les mateixes regles i que això agilitzés algunes diades castelleres, especialment algunes en què es fan castells molt, molt grans, però que tenen un format que afavoreix, diguem-ho així, en que hi hagi molt d'espai entre un castell i l'altre. No? Aquí sí, aquí jo crec que sí que podríem entre tots arribar a acords, però d'aquí a canviar més coses jo no ho veig. Com us imagineu la televisió castellera del futur? Si parlàvem dels anys 80, que era un format, i el format que tenim avui, que ha millorat molt gràcies a la incorporació i l'abaratiment d'aquestes eines tecnològiques, permès avui en dia doncs, ser bastant habitual que els castells siguin en els informatius, en les transmissions, en programes especialitzats. Com preveieu les transmissions de futur? Les programacions de futur? Podríem plantejar-nos com veiem la tele del futur. I aquí podríem... No, aviam, a mi m'agradaria, i no en el futur d'aquí 10 anys o el que sigui, a mi m'agradaria que ja de seguida, ara quan sortim de la pandèmia, quan tornem a la normalitat i tot plegat, la televisió, pel que fa a la televisió pública de Catalunya, TV3, tingués un seguiment dels castells que hagués fet un petit pas al seguiment que tenia fins ara. És a dir, la garantia d'un programa setmanal d'actualitat i difusió, però d'actualitat i difusió, i la cobertura de les grans diades de l'any. Ja hi ha un calendari, ja se sap quines són aquestes grans diades. I la cobertura què vol dir? Vol dir que la novetat és notícia en el Telenotícies i que no necessàriament totes les diades de l'any, però que les principals diades de l'any, que poden ser 10, 12... potser no gaires més, tenen un tractament especial. Un tractament especial vol dir que en retransmeto un en directe perquè em va bé un diumenge al dematí i faig la resta, una o dues o tres, i faig la resta en diferit, que és un format que tant TAC12 i les teles locals com TV3 ja ha fet, és un format que també agilitza molt i fa molt digerible i fa molt més agradable una diada castellera, amb
mitja hora o una hora, et dono el més important de la diada, opinions, resultats, etc, etc, però editat i al vespre, el mateix dia, però unes quantes hores després. Per tant, no ho he pogut veure en directe i ho veig al vespre i me n'entero del que ha passat. Ho he vist en directe i em recreo en veure un resum d'això. Per tant, a mi, si això fos el futur immediat, pel que fa a la televisió pública de Catalunya, ja em donaria per satisfet. La televisió local, continuar i millorar el que està fent fins ara. Jo, no em preocupeu, que fa la televisió nacional, no pública, públiques en unes quantes, de Catalunya. Ja tinc prou feina en casa meva. Jo crec que els grans canvis vindran d'alguna manera condicionats amb el que tu has dit, és a dir, la televisió que estem acostumats a veure li queden pocs anys de vida, és a dir, aquesta televisió lineal amb unes graelles molt tancades, això morirà molt aviat, no? I per tant els castells, com els altres productes automàtiques, s'hauran d'adaptar a això. En aquest sentit, suposo que anem més cap a un format de la carta, perquè ens entenguem tots, un format que a més serà molt multicanal, és a dir, que ho podrem tenir en diverses versions a partir de diversos suports i molt diferents, i els castells s'hauran d'adaptar. Però jo crec que seguirà passant el que passa ara. És a dir, que hi haurà alguns que apostaran molt, per les raons que siguin, apostaran molt per aquesta temàtica, i hi haurà els altres que no, perquè segurament que els hi trenca una mica els seus plantejaments d'entrada. En aquest sentit, jo estic convençut que TAC12 seguirà apostant per això ho tinc claríssim, i el que faci la Televisió Nacional de Catalunya, no ho sé. Però jo insisteixo en que la Televisió Nacional de Catalunya, per una qüestió purament estadística, té l'obligació de fer aquest seguiment. I jo penso que encara ara, i per això em preocupa, diguem, aquesta cessió una mica de responsabilitat, diguem, que ha fet la Televisió de Catalunya respecte a la xarxa amb el tema casteller. Ja dic, em preocupa l'actitud, no tant la pèrdua de qualitat i tal, perquè la xarxa i les televisions locals, cosa bastant diferent a fa uns anys, que diguem que hi havia una diferència de qualitat important, ara ja no hi és aquesta diferència de qualitat, no? Però el que vull dir és que em preocupa que Televisió de Catalunya continuï sense assumir, diguem, la importància numèrica de l'activitat en quant a practicants i en quant a aficionats, i relegui una mica els castells, bueno, continuï amb allò de no, clar, és que si donem massa importància als castells, darrere vindran els geganters, els del Vall de Bastons i els de les Sardanes. No, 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 no. No té res a veure. Formem part del mateix origen, de la festa, de la cultura popular, del que vulgueu, però no és el mateix. No és el mateix. Els castells tenen una dimensió pròpia que els allunya i els engrandeix, per dir-ho d'alguna manera, respecte a tots aquests altres aspectes de la cultura popular. És, jo què sé, és com si comparem el cinema d'animació amb les grans produccions de Hollywood. Escolti, no, no. O és que tot és cinema. No. Un és un cinema d'un sector importantíssim i les grans produccions són una altra cosa. Doncs aviam, jo crec que els castells a la televisió han de tenir un tractament que ara encara no tenen. I, a més, em fa por una altra cosa, que acabin convertint-se els castells quan no tenen aquest tractament de sector important a seguir de manera permanent, que acabin sent una mica l'objecte dels programes d'humor. Els programes d'humor acabem traient uns quants tòpics de la catalanitat, del procés i de no sé què, i traiem un calçot, un porró i un castell. Perquè mentre que ara hi ha pandèmia i no hi ha actuacions, entre que no hi ha un seguiment de l'activitat d'una manera normalitzada, doncs bueno, els castells tornen a estar en el paquet de la cosa folklòrica típica i rural, va? I això, per això em preocupa que TV3 no faci una aposta més decidida. Deixa només que digui una cosa, em preocupa les teves reflexions, Xavier.
A Catalunya passen un munt de coses que no passen per TV3. A veure si ara ens pensarem que només passa a Catalunya alguna cosa quan passa per TV3. No fotem. Sí, home, sí, però la majoria de coses... Catalunya va molt més enllà de TV3. Sí, però la majoria de coses importants que passen al país... El que ha de voler al món casteller és que hi hagi una bona programació, i més amb aquesta nova tele que estem dient ara, que el tema dels canals de les graelles no tindrà cap tipus d'importància, que hi hagi una bona programació de tot tipus, és igual on vas. El que ha de reivindicar és que la pugui trobar. El problema és que vaig fent així i no la trobi. Però si hi és... Escolta, la televisió de Catalunya que faci el que cregui convenient, que els altres farem el que cregui convenient. Per anar tancant, us voldria fer una altra pregunta de prospecció de futur. Econòmicament i quan a continguts, tindria sentit un canal Castells? Amb tota aquesta diversificació que hi ha, amb la mort de les televisions en obert, amb la televisió a la carta, amb les plataformes... Ja hi ha canals, o sigui, precisament per això, per aquest canvi en la manera de veure televisió, és això. Jo si vull veure el Dosos Amunt, no sé quin dia el fan, perquè jo el miro dimecres a les 6 de la tarda i el busco. Val? Em sembla que el fan el diumenge, no? O el feien el diumenge. Doncs bé, no recordo haver-lo vist un diumenge. Per tant, potser un canal específic de Castells seria aquell que recull totes aquestes coses que ja podem buscar a la carta. No? Ara, el tema dels costos, és això, estem parlant d'una activitat que tot i tenir un sector, diguem, d'actuants i aficionats ampli, és una activitat sectorial limitada, que no mou diners, que és, cuidado, és l'única activitat d'aquestes dimensions, probablement l'única, i si ho comparem amb els esports, no futbol, sinó secundaris i terciaris, és l'única activitat que es fa de manera amateur. Per tant, que només mou diners per la logística de l'activitat, però que no hi ha cap punt de professionalitat. Aquest és un tema de futur que algun dia es pot obrir el meló de la professionalitat, no? Perquè hi ha algunes colles que estan disposades a avançar cap aquí, no? I que potser n'hem de parlar, val? Però en aquests moments no hi ha professionalitat, per tant no hi ha milions, per tant no té sentit reivindicar drets i per tant Red Bull va ser una vegada i prou, val? I tampoc no sé si hagués generat diners que ens haguessin pogut repartir les colles, no? Xavier Balló. És possible que algú es plantegi fer un a partir d'aquest nou escenari televisiu es plantegi fer algun canal especialitzat en Castells, però no serà exclusiu. És a dir, jo crec que hi haurà més d'una possibilitat i hi haurà diversitat en aquest tema. L'única forma de fer una cosa exclusiva aquí, ja tornem, és que hi hagi diners pel mig i que algú compri uns drets, i això no passarà. Perquè de la mateixa manera que he dit abans, que algú va intentar, no?, crear diades en concret que busquessin la màxima facilitat en que fos una cosa molt televisiva, també va haver algú que en el seu moment va creure, i hem dit la referència, que aquests drets doncs, bueno, doncs, podien donar uns beneficis, i s'ha demostrat que això no és així. No? Per tant, veig molt complicat que algun dia s'arribi a un canal temàtic exclusiu. Molt. Jo amb el tema diners m'agradaria, em sap molt greu que no hi hagi la Cristina, perquè a mi em semblava que podia ser un senyor digníssim representant de la televisió local. Una senyora que representés la Televisió Nacional de Catalunya i un per lliure que podia criticar els uns i els altres. No, però hi ha, precisament per aquest tema de diners i perquè no és una activitat professional i per tant és una activitat on els diners es limiten a la intendència per anar actuant i per anar fent, en el festival aquest s'han vist un conjunt, diguem, de documentals importantíssim, diguem, en número, sí que hem recollit els últims anys, a més hi ha els històrics, etc, etc. De tots, si no m'equivoco, només un s'ha fet amb la participació de TV3. Llavors, TV3 és,
em sembla que per llei, diu l'Estatut, em sembla, és no només una eina de normalització del català, de difusió de la llengua i de tot plegat, sinó és també una eina de potenciació de la indústria audiovisual de Catalunya. En tot cas, hem vist que la indústria audiovisual de Catalunya, en aquest sector, té una producció que déu-n'hi-do. Ja veurem l'any que ve, eh? Ja veurem l'any que ve si hem de repetir algunes coses en el festival. Però, en tot cas, de tot el que s'ha projectat aquí, només hi ha una cosa en la qual, val a dir, una cosa important, que és el Jardí de les Flors del Presseguer, que es va fer amb la Lupa i amb TV3. Tot l'altre, no només no hi ha participat TV3, sinó que quan des de la producció d'aquests documentals s'ha volgut que TV3 els emetés, ni una facilitat, i ni un duro, ni per fer la còpia. Això també és indústria audiovisual, encara que siguin petites productores i encara que siguin petits grups que han invertit calés per fer aquests productes. Molt bé, Xavier Balló, Xavier Capdevila, moltes gràcies per ser presents en aquesta primera edició del Festival Cinema Castells. Li hem volgut posar cinema, sent molt conscients que estem parlant d'audiovisual, estem parlant de televisió, i aquí, doncs, des de la revista Castells volem agrair molt també el compromís de TAC12 que sempre ha tingut amb la nit de Castells, que sempre ha tingut amb la producció de molts audiovisuals, molts dels quals nosaltres estem veient aquí, i que és necessari sempre que hi hagi una televisió que faci de motor. En aquest sentit, doncs, em sembla que ningú dubtarà el gran motor que és TAC12 per tota la producció audiovisual castellera. Per tant, doncs, aquest reconeixement que sempre és just i necessari. Molt bé. Doncs moltes gràcies i continuem endavant amb altres projeccions del festival.